L'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, i el regidor de Cultura, Raimon Gusí, han presentat el quintet que organitzarà la Festa Major de Vilafranca d'enguany. Els administradors d'aquest any són Pere Catassús, Andreu Lara, Esther Milà, Mireia Sàbat i Toni Santiesteban. Segons ha explicat l'alcalde, tots 5 van dir que sí a la primera i ha afegit estar molt satisfet de la tria, que no és fàcil perquè sempre volen escollir gent d'edats diferents i d'entorns socials també molt diferents, cosa que han aconseguit plenament. Pere Catassús té 45 anys, treballa a Torres i és president del Club Patí Sant Ramon. Andreu Lara té 37 anys, treballa com a delegat de visita mèdica a una farmacèutica i ha estat membre dels Falcons fins l'any 1997. Esther Milà és la més jove del grup. Amb 23 anys ha anat amb els Falcons i actualment forma part dels Castellers de Vilafranca. Mireia Sàbat té 28 anys, treballa a la Creu Roja, ha estat monitora del GEP i ha ballat durant 5 anys amb el Ball de les Cotonines. Finalment, Toni Santiesteban té 40 anys i és entrenador nacional d'atletisme. És membre del Ball d'en Serrallonga i col·laborador de la Festa Major Petita i de la Capta. Els 5 administradors explicaven així com van rebre la proposta de l'alcalde. Al principi, doncs, clar, és una cosa que dona molta responsabilitat i penses que si ho faràs bé, si no ho faràs bé, però jo crec que com a vilafranquí i estimant Vilafranca com l'estimo i la Festa Major, amb això no es pot dir que no. Doncs a mi em va agafar el Pere per sorpresa, que em va trucar, va venir a casa i jo no m'ho esperava i també el vaig haver de trucar unes hores més tard perquè em va agafar amb exàmens i m'ho havia de pensar una estona i finalment vaig dir que sí, amb molta il·lusió, moltes ganes i disposats a fer el que faci falta. Des que vaig agafar la trucada al minut 1 ja em vaig posar nerviosa i és un nervi que no he perdut des d'ara perquè ho assumeixo també, com deia el Toni, com un repte, em fa moltíssima il·lusió i esperem fer-ho el millor possible també. Tenia de parlar-ho a casa i amb algú més, sobretot pel tema quan tens canalla més petita o tens l'apoyo total de casa, que ha sigut així, i sabia que el tenia, però per respecte a ella ho vaig tindre una mica de fer. I amb una il·lusió tremenda, ara ho parlàvem que són anys difícils i esperem que tots els vilafranquins, com sempre hem fet, ens ajudin a que tot surti bé. I de seguida tenia clar que la resposta seria afirmativa perquè vaig entendre-ho i assumir-ho com un repte personal i també com una coseta que de cara a la vila passa un cop i t'agrada col·laborar, sempre he estat col·laborant en coses i això ja era col·laborar del tot, d'alguna manera. I m'he llançat, i molt animat i penso que l'equip funcionarà molt bé. El quintet organitzador de la festa d'enguany ja podrà beneficiar-se al 100% de la fundació de la Festa Major. Per Pere Regull, aquest fet és molt important perquè permetrà tenir documentació de totes les despeses que la festa genera. Tot es farà d'una forma escrupolosament legal. Què vol dir? Que fa uns anys la Festa Major es feia d'una forma... El voluntariat porta això, que hi havia molta despesa que potser no estava ben documentada i això no va passar mai res, però hagués pogut passar que hi hagués hagut una inspecció i no deixa de ser diner públic que s'administra i aleshores és molt important que hi hagi un control documental de tot. En realitat la Fundació el que fa és blanquejar al 100% tota la despesa de la Festa Major.